Benvingudes. Gràcies per estar amb nosaltres, dedicant-nos a un temps que suposo que seria una agenda molt plena. Gràcies per poder... Excuso el retard, per tant, ja m'excuso. Ja s'ha de ser vindre, no? Se sent? Ara. Ara? Sí. Millor? Bueno, doncs tenim amb nosaltres a la Teresa Forcades, metgessa, teòloga, monja benedictina de Montserrat. Bueno, quan vam començar a sentir molt de to va ser sobretot quan va començar la gripa, no? Amb tot el tema de les multinacionals farmacèutiques, i potser va ser quan vas començar a ser més coneguda, no? I tothom, i a partir d'aquí, doncs molta gent ja va anar-te seguint, no? Una mica amb el que portaves i amb el que deies. I també hem tornat a sentir a partir del manifest per un procés constituent a Catalunya per un canvi de model polític, econòmic i social. No? I una miqueta aquí és on ens sentim una mica identificats, no? Perquè també voleu iniciar des del procés des de baix, des de partir d'assemblees socials i just quan vau sortir, el dia següent nosaltres començàvem la nostra assemblea, no? I que a mi va fer gràcia, mira, una amiga no em va dir, mira que surt la Forcades i l'Arcadi Riveras, que es posa en política, no? I just endavant nosaltres començàvem també nosaltres l'assemblea en defensa de l'escola pública per lluitar per amor als nostres infants i, bueno, hem començat tota aquesta moguda que t'agraïm que siguis aquí a veure què ens expliques. Doncs moltes gràcies per convidar-me, però encara més gràcies per el que entenc. Jo a l'Escola dels Encants se sent bé? No la conec, és la primera vegada que vinc, ja he fet un parell de voltes, però conec amb un dels professors d'aquí, que es diu Andrea, no? Que fa classes no sé de què, de psicomotricitat, que ell és italià. I llavors va ser ell el que fa unes setmanes em va venir a fer una entrevista, perquè ell porta també una ràdio a Itàlia, i em va conèixer arran d'això, i després em va venir a veure un altre dia i em va dir, mira, és que jo treballo en una escola que es diu Els Encants, i que és una escola molt interessant perquè doncs, té un projecte educatiu una mica peculiar dintre del que són les escoles públiques, perquè ja sabem que hi ha escoles privades que amb molts finançaments i diners doncs, poden fer virgueries, diguéssim, amb els nens. Però això fer-ho a l'escola pública, doncs jo em vaig entendre que Els Encants éreu com pioners. Molt bé. I de pagament? Sí? Bueno. No, no, és que això de pagament, aquest matí l'he deixat en un pàrquing i ara he pagat 22 euros quan he sortit, o sigui que... Doncs bé, deia que vaig entendre que aquí, en aquesta escola, evidentment amb escola pública, doncs intentava un projecte que si ho vaig entendre bé, doncs individualitzàveu més amb els nens, no? De no sé si els poseu per edat només a classes o fins i tot aquí podeu canviar una mica, però... Es mouen molt i s'hi reclamen entre ells. La intenció. Els ambients i sí, hi ha molta interacció. Llavors jo vaig entendre que hi havia des de petits aquesta voluntat i aquesta consciència de com és essencial fer que les persones palpin, exerceixin, s'adonin i practiquin la pròpia llibertat, no? El fet de dir que tu no vas dient ara que em toca, ara que em toca, no? Perquè si ja t'ensenyen des de petit que a cada hora toca una cosa diferent i que tu no tens ni opció de dir si sí o si no, doncs home, potser quan ets una mica més gran va i continues igual. Llavors aquí és difícil quan la persona està acostumada així, de vegades necessita un xoc vital per poder canviar de xip, diríem. Però clar, si des de petit ja t'acostumen a dir, mira, pots fer això o allò, i tu dius, noi, ara que he de triar, doncs potser quan ets una mica més gran dius, jo voldria continuar igual, tenint capacitat d'optar, i llavors te n'adones si les estructures de la societat en què vius doncs no t'ho permeten, se suposa que alguna cosa a dintre teu es deu revelar, no? Jo vaig entendre això. Llavors l'Andrea em va dir, vine un dia a parlar a l'escola, i vaig dir, ui, m'agradaria molt, però l'horari el tinc de tal manera que serà impossible perquè no dono l'abast. I li vaig dir, però si ocupeu l'escola, un dia vindré. I al cap de dues setmanes o d'un mes em va dir, l'hem ocupada, ara has de venir. I no vaig poder dir que no, o sigui que aquí estic, però molt contenta. I quan venia ara cap aquí,
un dels motius que he fet una mica tard és perquè m'he trobat també amb uns professors precisament de l'escola meva, de quan era petita. I llavors aquesta escola, alguns potser sabeu que era l'escola Pau Casals, escola pública catalana del barri de Gràcia, que jo crec també, per això parlo tant del model educatiu amb els nens, que a mi em sembla important, perquè, home, jo crec que vaig tenir la sort a l'escola pública catalana, on, bueno, no era escola pública, era escola amb vocació d'escola pública, però en aquell moment, que encara vivia Franco, doncs era una escola a dintre d'un grup d'escoles que es deien el CPEC, que eren les escoles per l'escola pública catalana. I jo recordo anant a les manifestacions per una escola pública catalana, perquè en aquell moment no es podia tenir, però la voluntat de l'escola era aquesta, no? Llavors jo crec que això, que si valoro tant la iniciativa d'educar els nens dintre d'uns valors que siguin, tinguin a veure amb la llibertat i tinguin a veure amb la consciència de que les coses no estan totes fetes, no? Jo recordo que a l'escola, de petita, la sensació que ens transmetien era que nosaltres érem importants per construir el món, una cosa així, com si el món no estigués acabat i resultés que doncs, cadascun de nosaltres hi podia aportar la seva part i l'havia d'aportar. Doncs això jo crec que és una cosa que encara avui em dura i que algunes de les coses que faig avui tenen a veure amb aquesta experiència com de petita, diríem. I llavors res, que he trobat aquests professors i els he pogut dir que venia. Llavors a mi em sembla que dintre del que seria aquest comentari que avui us volia fer, doncs era en aquesta línia de valorar o almenys compartir amb vosaltres de quina manera em sembla essencial, i això crec que té a veure amb el projecte polític que amb l'Arcadi estem engegant, però també amb les reivindicacions que feu vosaltres, crear espais on podem superar el que en molts altres espais de la vida està plantejat com una oposició, que és entre el que en puguem dir el propi desplegament personal, individual, radical de la llibertat personal i la intercanvi o l'articulació solidària amb tots els de l'entorn. És a dir, que hi ha plantejaments que sembla que s'hagi de triar entre ser una persona que té projecte propi i que és capaç de dir jo què vull fer a la vida i de dir-ho individualment, de fer-se la pregunta i de saber tu què desitges, què és el que tu vols. Jo crec que és molt important que això algú t'ho pregunti, t'ajudi a preguntar-t'ho ja des de petit. I això no vol dir que els nens doncs, no se'ls hagi de dir què hem de fer, però aquesta pregunta de tu què desitges és fonamental que t'acompanyi al llarg de la vida. I si no, pot ser que tu arribis als 40 anys i que et creguis que aquesta pregunta no hi tens dret d'alguna manera. I que dir això doncs, significa ser una persona egoista o una persona que només es mira el malic o una persona que, no sé, doncs no està per les coses que s'han d'estar. Perquè, a veure, preguntar tu què desitges sembla que és una pregunta que pugui fer por, no? Jo crec que això és fonamental. Jo crec que aquesta pregunta del tu què desitges no és una pregunta que es fa doncs un moment a la vida, llavors ja prens decisió i s'ha acabat la pregunta, sinó que a mi em sembla, la intuïció que tinc és que el més important de la vida és viure sent capaç de fer-te aquesta pregunta si convé cada dia, o millor, cada hora, o a cada moment, no? Això d'una manera, bueno, després em dieu què penseu, perquè, però jo crec que això és com l'ABC, no?, del viure, deu ser, un mínim, perquè la vida tingui la passió que ha de tenir, el sentit que ha de tenir. I parlant de sentit, doncs torna a ser una cosa que lliga amb això que us volia dir, que de vegades sembla que el sentit de la vida, tant si és en una religió com en qualsevol altra tradició espiritual o com en qualsevol altra tradició humanista, sembla que el sentit hi ha hagut un genis al llarg de la vida que l'hagin formulat i que els altres doncs, una mica heretem aquest llegat d'altres persones. Però a mi em sembla que el sentit de la vida, ja també de petits, és bo que ens ajudin a entendre que és una cosa que no te la trobes pel camí, sinó que l'has de construir, no? Bueno, tampoc sé què penseu d'això, però que un diu, el sentit, diu, ja l'he trobat, no? De vegades diem això, és com la felicitat, el sentit, o sigui, aquesta noció de que hi ha coses que són per construir i que, diríem, si tu, en el teu espai vital, aquesta actitud la prens una miqueta passiva, doncs, aquí dintre això no es podrà mobilitzar, no sé si m'explico, no es podrà generar. Per què? Perquè resulta que hi ha coses que encara que fracassis, de vegades és com si confonguéssim el fracàs amb el viure amb sentit o sense sentit. O sigui, una cosa és l'èxit i el fracàs. Tu pots fer una cosa, ara vosaltres heu fet una ocupació, no? I l'objectiu quin és? Bueno, van a saber... Sí. Bueno, l'ocupació serà fins al dia 28, l'objectiu és començar bueno, una mobilització de lluita, de defensa de l'escola pública que vagi creixent i que es vagi bueno, que vagi creixent i que hi hagi cada cop més gent que s'apunti a nosaltres, no? I que tinguem força i tinguem... O sigui,
per exemple, que altres escoles fessin coses similars seria una cosa bona d'això. Doncs això, clar, pot tenir èxit o no, perquè pot ser que altres escoles s'apuntin o pot ser que no. Llavors on diria, mira, doncs això ha tingut èxit si l'objectiu s'aconsegueix i fracassa si no s'aconsegueix. I a la vida hi ha moltes coses que tu quan les, no moltes, totes, abans de fer-les no saps si tindran èxit o fracassaran. Però la idea que jo ara intentava formular, que és aquesta del sentit, deslligada de l'èxit, és a dir, que encara que no tingui èxit, el fet de fer una acció com aquesta, en la qual hi ha uns motius que per als qui ho heu fet estan plens de sentit, que ho esteu fent col·lectivament, que esteu, diríem, vivint i palpant el que significa prendre la iniciativa, que això ja li dona un ple sentit a l'acció. I si a més té èxit, doncs està bé, però si no té èxit, diríem que la vida dels qui ho esteu portant està sent articulada en positiu, està tenint el sentit que ha de tenir. No sé, jo això ho dic, jo em poso dreta perquè em va més bé. Jo això ho dic perquè aquest és un, jo crec, dels motors de la inactivitat social, que és la por al fracàs. No? Llavors un diu, per exemple, amb això que hem engegat amb l'Arcadi, ens diuen, no, però potser això fracassarà. I la veritat és que potser això fracassarà, clar que sí. Home, però és que si tu no mous fitxa fins que no saps segur que tindràs èxit, suposo que només deus repetir fórmules que ja es coneguin, no? Perquè si vols fer una cosa nova, com pots saber, abans de fer-la, si tindrà èxit o no? Si és nova, se suposa que t'has d'arriscar. I si t'arrisques, doncs pot ser que et vagi bé o que et vagi malament, però repeteixo, que et vagi bé o que et vagi malament en el sentit extern, que és el sentit de l'èxit i el fracàs, que és important, però que no ho és tot. En canvi, en el sentit intern, que jo crec que és el que m'agradaria sempre viure i que em sembla que una escola doncs és molt important que també ajudi a transmetre, en el sentit intern no perds mai si fas les coses des de la teva convicció. El que fas és acumular experiències. Tens una experiència de fracàs, doncs està bé, tot això t'enriqueix. Tens una experiència d'èxit, doncs també està bé. No sé si coneixeu persones, que n'hi ha algunes que de vegades els diem hijo de papà o hijo de mamà, que sembla que tot els hi ha anat bé la vida, doncs són un desastre de persones, no? Bueno, amb tots els respectes, però que són persones que sempre els hi ha anat tot tant de cara, que tenen 40 anys i sembla que en tinguin 12, perquè doncs jo no m'agraden els fracassos ni m'agrada que ningú en tingui, però la veritat és que quan coneixes persones que han iniciat processos de novetat i que han tingut ensopegades, doncs també són persones que tenen un pòsit com a persona que tu t'ajuda, t'estimula a parlar amb aquestes persones, són persones interessants de compartir-hi una estoneta, mentre que si hi ha persones que tot els hi ha anat rodat, que de fet doncs no n'hi deu haver gaires, però sí que hi ha persones que han estat més protegides que d'altres i resulten persones menys interessants de compartir-hi la vida. O sigui, que això ho dic per compartir amb vosaltres aquesta idea del no tenir por, no tenir por al fracàs, perquè l'únic que ha de fer por és la por a no fer res. La por davant de les situacions vitals de cadascú, les personals, les íntimes, les familiars, però també les socials, les d'escola, les de família, doncs aquesta, diríem, actitud passiva d'esperar, a veure, si em diuen el que he de fer, jo crec que això sí que hauria de fer por, perquè aquesta actitud segur que bloqueja el més preciós que tenim a dintre, no? Que és aquesta capacitat de generar sentit. Això en teologia, però ara no faré una diríem, dissertació teològica, però sí dir-vos que l'expressió que faig servir en teologia és dir donar a llum la llum, és com parir la llum. Donar llum en el context teològic o espiritual en general es parla de la llum no com una cosa que algunes tradicions li diuen Déu i que doncs, cadascú pot anomenar amb la paraula que li sembli més vàlida, però és com una cosa que ja existeix. I jo crec que això és veritat, que la vida, el món, no l'hem creat nosaltres. Jo no crec que jo he creat el món, ni em sembla que l'hagin creat doncs, un grup de persones que van néixer abans que jo. A mi em sembla que el món l'ha creat aquesta llum que mai no es pon, o aquest sol que mai no es pon, aquest amor indefectible, aquesta llibertat irreductible que jo li dic Déu i que doncs, cadascú li direu el nom que vulgueu, però que ja és una cosa que existeix. Ara bé, un cop dit això, que jo no crec que jo hagi creat el món, això és veritat que en la meva realitat de l'espai i del temps, allà on jo visc, aquesta llum no pot existir si jo no la canalitzo. M'explico amb això? I això és l'expressió de donar a llum la llum, o parir la llum. No la llum com una cosa que tu crees del no res, sinó com una cosa, una realitat, que només pot existir en el teu món si tu la canalitzes, si tu la deixes ser. Si tu la... I llavors en aquest sentit també hi ha una experiència que per mi és important, que és aquesta de comunió profunda, perquè com que aquesta llum per mi, o aquest sentit, ha de passar per mi, però no ve de mi, no comença amb mi. Llavors, participar d'aquesta dansa, diguéssim, còsmica, d'aquesta
d'aquest batec del cor del món, on quan tu t'hi poses resulta que et trobes amb moltíssima gent que també ho estan fent, que també estan participant d'això. I jo crec que per aquí ve aquesta característica fonamental per aguantar una lluita social continuada, que és no només l'esperança de que doncs, després ja vindrà una altra cosa, sinó la joia, no? Perquè un sí està vivint doncs, una altra de les, crec, alienacions mentals o manipulacions, he dit allò de la por, junt amb la por al fracàs, de dir-te cuidado perquè això potser fracassarà i que tu puguis contestar ah, molt bé, potser sí que serà un fracàs extern, però si jo ho faig amb tot el cor, internament, no sé quin nom té, però fracàs no em sona que hagi de ser jo, no? Aquesta és una. I l'altra, diguéssim, seria aquesta idea de dir, com que tu ets compromesa per la lluita i t'interessa la justícia social i tot, has de posposar la joia. Això ve després. Ah, no, jo no la vull després, la joia. La joia de viure també ha de ser per avui, no? Els nens no els hem de dir, mireu, fillets, això està molt negre i vosaltres espereu-vos a que canviem el món per començar a riure. No, la cosa de la gratuïtat, de la bellesa, de la joia, de les dimensions de la vida que eixamplen el cor, aquestes són per avui, no són per demà ni per demà passat. I per tant, aquesta capacitat de, o aquesta potser formulació d'algunes lluites socials, de vegades ho han formulat com allò de que ho volem tot, no? Doncs ho volem tot i em penso que és el mínim que es pot demanar. Posats a demanar, no demanarem pas només una part. I això el que significa és aquesta capacitat també de disposar a la pròpia vida d'espais de gratuïtat. Això per mi és essencial. I també en els nens, jo recordo que a l'escola meva, aquesta a la Pau Casals, de petits hi havia un professor que es deia Agustí, que ens feia això, expressió corporal, que és el que fa l'Andrea també, igual ell també ho fan els nens aquí, però jo me'n recordo que jo tenia 10 anys i aquest professor ens va dir un dia, mireu, aquí en el linòleum, aquest de la, es diu així, el linòleum, no? Terra, aquest de, com de suro, no? De la sala de música, ara us poseu tots per aquí terra, us arrupiu ben arrupits i jo posaré una música. Això igual és una pràctica que us la sabeu de memòria, però jo us explico l'impacte que em va fer, que encara ara me'n recordo. Ens va dir, us arrupiu així tots i jo posaré una música i cadascun de vosaltres, llavors ja estàvem tots arrupidets allà amb els ulls tancats, i ens va dir, cadascun de vosaltres ha de pensar que és una llavor. Però de què és una llavor, això ho sabreu vosaltres, no? Un potser serà la llavor d'un arbre, d'un roure, potser un altre serà la llavor d'una rosa, potser un altre serà la llavor d'una espiga de blat, no sé, cadascú sabreu de què sou una llavor. Però ara jo, quan comenci a posar la música, cadascú de vosaltres s'haurà d'anar desplegant a veure aquesta llavor, doncs, de quina manera s'expressa en el món. I, bueno, va posar la música, llavors cadascú, clar, tu estaves allà rapadet i el primer era dir, jo de què sóc llavor? Jo no m'havia fet mai aquesta pregunta, no? Llavors ja sents la música i dius, bueno, doncs, del que et surt, t'inspiren o t'apropes amb aquesta intuïció profunda que és tan important de desvetllar ja des de petits, perquè després si no s'atrofia i costa una miqueta més de grans, però si algú li sembla que no la té desvetllada, que no pateixi, que sempre s'hi és a temps, eh? Però millor si de petits ja te l'ajuden a desvetllar. Llavors, clar, entronques amb això perquè no t'han dit què has de fer i llavors comença a sortir de dintre doncs aquesta capacitat d'expressar, veus al teu voltant els teus companys que cadascú està fent una cosa diferent i tu estàs expressant aquesta llavor que portes a dintre. Doncs bé, això va ser un sol dia, una sola pràctica que vam fer amb un professor a l'escola quan tenia 10 anys. I ara doncs, en tinc 46 i encara me'n recordo d'això. O sigui que la tasca d'una escola, jo crec, bueno, ho sabeu més bé que jo, perquè és fonamental i que de vegades pels professors, no, i molts sou pares aquí, però pels pares igual, no, amb una tasca educativa hi ha moments molt d'usos, tant pels professors com pels pares, i dius, és com si li vas abocant aquesta canalla i no sembla que retinguin rem, segons quins moments, no? Però que clar, això també és com una llavor que es va sembrant i que no saps mai quan donarà el seu fruit. I la meva experiència és que no hi ha ni un sol acte o gest d'amor que quedi en va. El que passa és que de vegades el que volem és que doni un fruit immediat, no? Com si fos una màquina d'aquestes expenedores de productes mercantilistes consumistes que tu els hi poses el duro o l'euro, el que sigui, i et surt el producte. I clar, la canalla, per sort, i les persones no som així, no? Ens poden donar tota la, diríem, l'input necessari, però dintre d'aquesta màquina, que no és màquina sinó que és persona, han de passar coses que són peculiars i que cadascú passen amb el seu ritme i que aquesta paciència de respectar el ritme vital de cadascú em penso que és la tasca educativa més maca i la que és un repte més gran, com de fer aquesta individualització, no? I llavors surt la cosa quan surt. I moltes vegades aquesta sensació de jo, diríem, educo o dono amb aquest grup i aquest grup potser, o aquesta canalla o aquesta criatura a mi no em dona.
però que la cosa també és una cadena i que tu tot el que plantes amb amor dona un fruit, però potser després el donarà quan aquestes criatures que ara teniu seran pares o mares i tindran els seus fills i faran una sèrie de doncs, pràctiques en aquest sentit. Aquest punt, diríem, de la llibertat personal i de la consciència de la pròpia dignitat, que em sembla tan important de començar a estimular i aprendre des de petits, i que jo entenc que aquí a l'escola ho feu, doncs és també el punt principal, i ara ja ha passat a la vida adulta, d'aquest procés o d'aquest procés polític que doncs, amb l'Arcadi voldríem engegar. Perquè bàsicament, nosaltres ja sabeu que hem fet un manifest i que això es pot consultar a la web i adherir-s'hi i tot, però que bàsicament el més important d'aquest manifest per mi és el que amb una, dit amb un eslògan, amb una frase, seria la recuperació del subjecte polític. I recuperar el subjecte polític vol dir aquesta agència, és el mateix, no? Aquest dir, qui fa la transformació social? Doncs la transformació social, jo que sàpiga, i potser sabeu altres exemples, però jo que sàpiga, des de dalt no he vingut mai. Des de dalt s'han decidit sempre moltes coses, des de dalt de l'Església, des de dalt de la societat. Però el que en diem transformació social, jo crec que si mirem la història, sempre ha vingut d'això que en diem des de baix. I per què? Home, és lògic de pensar, no? Perquè si hi ha un status quo, si hi ha un estat de coses, hi ha unes persones que en aquest estat de coses estan a dalt, doncs deuen ser els que menys interès tenen en que canviï aquest estat de coses, no? Vaja, sembla una cosa fàcil, però és bastant lògic. De vegades sí que passa que s'escull amb una persona, o a nivell polític, o doncs, a nivell eclesial, on sigui, que és capaç de fer canvis positius. Això ha passat al llarg de la història. Però la meva percepció és que sempre que ha passat això és perquè aquest líder o lideressa ha copsat el moviment que ja existia a la base. És a dir, que des de dalt, jo no conec cap exemple històric que s'hagi creat des de dalt. Ara sí que és veritat, que de vegades hi ha hagut líders o lideresses a la història que han dit tu, que aquí estan passant coses, anem a ajudar això que està passant i a facilitar aquest procés. Això sí que passa. Però en qualsevol cas, tant si des de, diguéssim, dalt hi ha aquesta capacitat d'unir-se en el procés com si hi ha resistència, sempre el canvi social ha vingut al llarg de la història des de baix. Des de la gent, diríem, que s'adona, perquè ho viu en pròpia carn, de les injustícies de l'ordre social del moment. I jo crec que estem en aquest moment. Avui en dia ja hi ha una majoria, és la meva percepció, una majoria social, una majoria de la població a Catalunya, i més enllà, però bé, ara em senyaré doncs, a Catalunya, una majoria de les persones que els sembla que el moment de dir prou ja era ahir. No avui, no, que ja era ahir. O sigui, que ja l'hem passat, diríem. Que ja les coses han arribat a un punt on doncs, aquesta capacitat de canviar la direccionalitat política és una urgència. I com que tinc aquesta percepció, aleshores pateix la democràcia, perquè la democràcia, si és que es governi des del poble, que és el que vol dir la paraula, aleshores, si la majoria social vol A, com és que s'està fent B? És una pregunta bàsica, però torna a ser una pregunta per qüestionar el règim establert. Per això hi ha molta gent que diu que diríem, els governs actuals, no només a l'estat espanyol, sinó doncs, a tot el sud d'Europa i segurament més enllà, estan deslegitimats democràticament. Per això no hem només de dir-ho, perquè només dient la frase doncs, no n'hi ha prou. El que s'ha de fer és dir, portem al carrer i portem a la lluita social, com esteu fent vosaltres, quines són aquestes mesures que ens semblen urgents i necessàries, i si doncs, els governants del moment no són capaços d'articular-les, el que hem de fer és doncs, convidar a que vagin uns altres a fer-ho. No? Bueno, i això, com sabeu, en aquesta iniciativa amb l'Arcadi, la proposta que fem és fer un procés constituent. I un procés constituent què vol dir? Vol dir poder obrir a Catalunya la possibilitat de decidir no només si volem un estat propi o no el volem, sinó si volem, de vegades per fer un joc de paraules, podem dir volem una Catalunya independent, però nosaltres el que volem és una Catalunya diferent. No? Independent, si el poble vol decidir això, però sobretot diferent. I diferent vol dir que sigui capaç d'aturar aquest increment de distància entre rics i pobres i aturar aquesta situació que fa que els interessos d'una minoria passin per davant de les necessitats de la majoria de la població. No sé, jo tinc més coses per dir, però potser estaria bé fer una mica de diàleg, o sí, que ho feu sí, normalment, sí, sí, perquè jo m'imaginava que més, més que una conferència és com un col·loqui i vosaltres doncs, fem una mica de conversa. Bueno, si vol, algú vol parlar, vol passar micros. Bueno,
Jo et volia preguntar dues coses o proposar dues preguntes. La primera és, que bueno, va sortir una mica també ahir, estem intentant fer una mica de link mental conforme van passant els dies entre les coses que es van produint aquí, van venir diverses persones, Marcos Armentero, que va estar en vaga de fam 23 dies per defensar els drets dels treballadors, bueno, els seus propis, però també dels treballadors de Telefònica. Va venir el Cadi, va venir una persona que es diu Àngels Vives, que és una psiquiatra que està molt implicada en temes de salut mental. I ahir va venir l'Ada Colau, que també ens parlava d'aquest tema del grup, de l'empoderament, etc. No? Com que hi ha com una liaison, no? Hi ha com una connexió. Sí. I també amb ella li proposàvem aquest tema de que sembla que l'ésser humà necessita, no?, aquesta feina grupal, de reunir-se, d'estar junts pensant i a més a partir d'aquest pensament pues, generar una acció, no?, que seria una cosa interessant, aquesta construcció que tu també menciones. El que passa és que, bueno, com nosaltres, quan vam arrencar això, no?, ens trobem que, com tu dius, tenim por i després no saps, et desanimes, no? És normal. A més, hi ha un cansament també, perquè imagino, bueno, allà estem com a la meridiana d'aquesta experiència i estem esgotadíssims i bueno, creiem que segurament l'acabarem, però això també genera un esgotament, no? Doncs, per una banda, preguntar-te què fem, no? Quan en aquell moment en què et desanimes o et sembla que ningú et segueix o et sembla que tot això no té cap sentit, no? Això per una banda. I la segona pregunta que et volia fer és que el dissabte muntem aquí, com per acabar això abans de la gran manifestació, muntem una taula rodona sobre l'educació i convidem gent que ve des del 0 fins a, dels 0 anys fins als 99, per entendre'ns, o sigui, de totes les institucions de l'educació, de l'empresol fins a la universitat, i provocar una mica un debat transversal en aquest sentit. Sembla entendre que tu bandiries amb molt de gust la paraula fracàs, ja ens agrada, perquè sembla que sigui la gran preocupació dels nostres governants, no? El fracàs escolar. Doncs et provoquem preguntant si revolucionem el món de l'educació, eliminem la paraula fracàs, quina paraula o quin concepte o quina idea, no?, ens deixaries pensant en això d'una nova educació, d'una revolució de l'educació. Val, doncs diríem, començo per la segona i després em dius això de la primera. Clar, jo la paraula que més estimo i que em sembla que és adequada també per l'educació és aquesta de peça única. O sigui, si vols, la individualitat, però aquesta ja no m'agrada tant perquè històricament té altres connotacions, però sí, si vols, la originalitat, el caràcter de peça única. O sigui, que el fracàs, que ja és ben dit la paraula i m'agrada molt que m'ho hagi recollit, però en tot cas el fracàs seria la homogeneïtzació, la uniformització. És allò, encara me'n recordo també de quan era adolescent, aquella pel·lícula dels Pink Floyd, em sembla que era, The Wall, no? I sortien, que era una cosa així, sortien tots per una cinta allò i anaven entrant, la canalla, que era com l'educació, i sortien tots de la mateixa mida, una cosa, però és que això és una reflexió urgentíssima, no? Perquè a més ens sembla que l'educació sempre ha sigut així, i això no és veritat. Fa 4 dies que està arreglada així, perquè fa 2 o 3 segles la majoria doncs, estaven amb... Jo, per exemple, encara de petit, abans d'anar a aquesta escola a Pau Casals, vaig anar a una escola que es deia Montserrat, que era un pis al carrer València, i jo anava a classe amb els de primer, segon, tercer i quart, tots junts. I jo, com que tinc dues germanes, que som només un any de diferència, doncs jo anava a classe amb les meves germanes, perquè jo feia tercer, l'altre segon, l'altre primer, després quart, tercer i segon. I de quart ens deia la professora, els de quart, i érem dos, i ens explicava el que havíem de fer i ens n'anàvem, no? Això és com s'han escolaritzat la majoria de nens, fins fa molt poquet, o sigui que és una cosa del segle XX, sobretot, que a pobles i a tot arreu arribés aquesta massificació ordenada, doncs tipus exèrcit o tipus... Per tant, jo crec que el més urgent en educació diria que és això, és redescobrir la bellesa i l'eficàcia, si vols, perquè també és així, i la bondat i la fascinació d'estimular el caràcter de peça única i d'originalitat radical i profunda de cada nen i de cada professor, perquè també els professors us fan passar pel tub, no? Perquè també un diu, no, jo vull ensenyar així, no es pot, tu has d'ensenyar el temari que et diuen, en l'ordre que et diuen i amb l'estil que et diuen, doncs prou, això a mi em sembla que és el més urgent, eh? I que aquesta estandardització també és molt curiós de reflexionar-hi perquè es produeix en un moment en què tenim, com ja acostuma a passar, no, això, com un discurs alienador o fal·laç, perquè el discurs aquest de l'originalitat, aquest és un discurs de consumisme, no? Precisament és el discurs de dir, no siguis com tothom, tu compra tu de color vermell, el que és el mateix, que et ven la mateixa cosa, però el teu que sigui de ratlles, o per exemple als Estats Units, quan hi vaig anar hi havia aquesta idea d'escriure els noms diferents, no? O sigui, les persones es deien un nom comú, Cheryl o el que sigui, però tothom s'ho escriu diferent, i era com aquest anhel de buscar l'autenticitat, però clar, a mi em semblava
que allò era una cosa superficial, que tu et pots canviar el nom però que es tracta d'una altra cosa, i que canviant la superfície i canviant, doncs, si et poses més o menys arracades, o que també pot ser important la part externa, però que jo crec que no estem en una societat on no es valori l'originalitat o la individualitat com a discurs, però que hi ha una mica de perill aquí, perquè a sota d'aquest discurs, que em sembla que és del consumisme, que és el de sigues únic, sigues original, sigues tu mateix, i després resulta que tothom allà anant a comprar, doncs, amb una mateixa línia de productes o així. Per tant, una tasca important de l'escola em sembla que seria adquirir o construir, descobrir i crear un llenguatge propi com per parlar d'una originalitat que sí, no sigui assimilable a la consumista, diríem, no? Perquè aquí hi ha com una apropiació del llenguatge, també del llenguatge de la llibertat. Quan parlo de la llibertat, doncs clar, sembla que els grans adalits de la llibertat són els de la societat capitalista, o són aquests valors que... I jo crec que s'ha de parlar de la llibertat, jo almenys ho desitjo, que s'ha de parlar de l'originalitat de cadascú, però que això s'ha de posar en un marc que ens allunyi d'aquests marcs consumistes, no? I a mi em sembla que l'educació seria això, bueno, ja ho vol dir, no? Fer sortir de cada, no, ex ducere, no, aquesta cosa de fer sortir de cadascú, com els artistes, aquella frase tan coneguda de Miquel Àngel, que diu, no, oh, que bonic que has fet això, que sigui el David de Miquel Àngel o la Pietat, i diu, no, no, jo no he fet res, ja hi era, jo només he tret el que sobra, no? Doncs aquesta cosa que es fa com símil d'educació, a mi em sembla que té molta veritat. Tu no li poses a la criatura les coses a dintre. Diríem que tu de la criatura ajudes a que surti, doncs, tota una meravella que ja porta a dintre i que, bueno, que tu mateixa et sorprèn, no?, quan la vas generant. I l'altra part, que era aquesta del desànim, no? Clar, jo crec que aquí segurament hi ha com un doble nivell. El primer seria, quan comencem una acció, com ara la vostra aquí, doncs, home, ser el màxim de realistes i clars amb quin és l'objectiu. Perquè de vegades un diu, home, esclar, és que volíem, tot i que el fracàs, li he dit que per mi és una de les trampes, no?, tenir por al fracàs. I tampoc vol dir això apuntar baixet, tu pots dir, doncs jo el que vull és canviar el món, mira, no hem pogut en una setmana, llàstima. Però sí que és important, vull dir que tampoc un ha de rebaixar, però que és important tenir-ho clar, no?, què és el que esperem. I encara que sigui un objectiu que sembli boig o que sembli massa gran, no, a mi això no em fa por, però el que crec que genera de vegades cansament és que no ho tenim clar, no?, de dir, ho fem, bueno, no sé ben bé per què. Llavors això sí que jo crec minva l'energia de la persona. I d'un grup encara més, perquè llavors resulta que un es pensava una cosa, l'altre es pensava una altra, i aquí, doncs, hi ha un conflicte intern que es podia haver estalviat. Ja dic, no per baixar el llistó i per dir, anem només a dir que l'únic que volem fer és una xocolatada el dimarts i així segur que tenim èxit. No, no, no vaig per la via de l'èxit, però sí per la via de la consciència plena. No, jo crec que la consciència plena és l'estat ideal de la persona. Bueno, això dintre de la regla de Sant Benet, que és la meva del monestir, diu ser conscient de la presència de Déu, i de nou cadascú s'ho tradueix en el seu horitzó vital i pot dir, doncs, consciència plena de ser, consciència de la vida, consciència del que sigui, no?, de la positivitat, però que és un estat que, com si ens haguessin acostumat a estar una mica dormits o adormides, no?, com si fos el normal, com si el normal fos més o menys passar, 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 i llavors durant el dia tens una estoneta que brilla una miqueta i ui, encara tens sort si passa això. No, com que una estoneta que brilla una miqueta, de ser totes els instants de la vida, que no han vingut aquí, diríem que la vida és curta i que no tenim temps per perdre. Llavors ha de ser cada moment de la vida lo normal que tingui un sentit ple, que sigui una cosa que passes per el dolor, que passes per l'alegria, això és obvi, no? En cap sentit, en cap moment m'imagino la vida com una mena de cosa estable, en el sentit de que les emocions no varien, això és la mort, no? Tu per estar viu has d'estar, de vegades estàs content, de vegades estàs trist, com els nens, de vegades plores, de vegades, doncs, tan recents, però sense que s'estanqui la cosa. No? L'antivida seria quan tu dius, doncs mira, amb una emoció i d'aquí ja no passo i m'he encallat. I això ens passa també, no? De vegades et quedes encallat amb una cosa, però això sí que és, et mina les forces. O sigui que aquesta cosa de la com evitar aquest desànim, jo diria primer amb aquesta consciència màximament plena de què faig aquí, per què he vingut i quina és la meva. I després, aquesta cosa que tu has dit del grup, jo crec que és molt important, no? Que de vegades amb un grup ens sembla que hem de, com es diria això, hem de dir les coses o compartir les coses que toquen, no? I les que no, doncs te les has de guardar, i això és perillós. Per què? Perquè una cosa és el que toca i una altra és el que és. I resulta que si tu en aquell moment estàs trist o estàs preocupat, el millor que pots fer en el grup és aportar el que tens, el que ets, perquè és l'únic autèntic, i això dona vida en un grup. En canvi, si tu dius, ui, ara
tinc por que això no sortirà, però per no desanimar els altres no dic res. T'ho notaran igual, perquè és com els nens, que el que noten és la veritat del que va per dintre, i a més passa una cosa, que és que si no t'hi poses tu amb la teva autenticitat, la dinàmica de grup s'afobleix i no saps per què, i és perquè té les seves normes, i la norma passa per la veritat. I és igual, i un grup no ha de tenir por tampoc a fer un moment de baixón. Diu, tu, estaven tots que semblaven una colla de funerària, una cosa així, bueno, però d'allà, l'endemà, em va sortir una cosa. O sigui, no, confiar, suposo, no? Però confiar, no com confiar passiu altra vegada, com dir, confiar, ja arribarà la solució. Un confiar que des de l'autenticitat es fa camí, i que tu no has de fer veure que estàs content si no ho estàs, i si tens un interrogant, tu posa'l al grup, que ja n'hi haurà un altre que potser té alguna cosa a aportar, o potser resulta que tots tenen l'interrogant, i llavors l'energia del grup fa una baixada, però tampoc passa res amb això. Després l'endemà de quin surt una cosa, per exemple, els grans creatius, això és un tema en medicina que tampoc ara m'allargaré amb això, però igual alguns que sou del ram sanitari ho coneixeu. Aquesta cosa de la depressió, d'anomenar depressió i etiquetar mèdicament estats anímics que són l'avantsala de la creativitat. O sigui, la creativitat, que vol dir generar una cosa que abans no se sabia, de vegades ve després d'un temps, o d'unes hores, o d'uns dies, o d'uns mesos, de vegades, de foscor. Però això és vida, la vida conté això. I els nens, per exemple, abans tenien moltes més estones que ara, i potser en aquesta escola també els hi deixeu fer, estones de badar, de no fer res. Jo me recordo quan era petita, arribàvem a casa després de l'escola i què havíem de fer? Res. No havíem de fer res. Anàvem amb les meves germanes a jugar, era lo normal. Jo de deures no em vaig tenir fins als 10 anys, i encara me'n recordo com plorava el primer dia perquè no havia entès això dels deures, i l'endemà, que no has fet no sé què, jo deia, com he fet? A casa? Què vols que faci a casa de l'escola? No havia entès això. O sigui que jo fins als 10 anys no hi havia deures, i l'únic que fèiem era jugar, però és que això és molt important. I avui en dia, doncs no sé els nens vostres i els d'aquesta escola, però jo tinc dues germanes i els nebots ara ja són més grans, però tenen uns extraescolars un darrere l'altre. Llavors surten d'aquí, se'n van corrent allà, després fan una altra cosa, i arriba i tenen una agenda pitjor que la meva. I arriben a la nit i s'han de dutxar, i han d'anar a dormir, l'endemà pues, a primera hora. I temps de badar, badar, o sigui allò de dir, ara no tinc res pautat, és que no en tenen. Jo trobo que això és molt greu, perquè, com deia, el temps de badar és un temps on et pots avorrir, bueno, però ja està bé, tu deixa que s'avorreixi la canalla i ja se'ls acudirà alguna cosa. I jo crec, com deia, que això és l'avantsala de la creativitat, i que en la medicina contemporània cada vegada més s'ha estirat la noció de depressió clínica, per tant una etiqueta mèdica, s'ha estirat per aplicar a totes aquelles experiències vitals doncs que baixen una miqueta el to vital, com si el normal fos com una màquina, està sempre en un nivell determinat, i no, és normal que baixi el to vital, i tu has de saber que això és normal, i que si et baixa el to vital de tant en tant, ets una persona normal, i que si estàs tot el dia a la mateixa freqüència, ets una mica anormal, perquè no és normal això, és normal, i llavors hi ha aquest recurs a certs medicaments o substàncies, perquè se suposa que el normal està sempre com si fos, no sé, les 8 del matí, doncs no, al migdia. S'ha de fer la migdiada, després hi ha unes cosetes normals. I per tant, aquesta cosa, no diria, la millor cosa és l'autenticitat i el saber, que així com la persona pot tenir baixades i pujades, els grups també, perquè si allà cadascú posa l'autèntic seu, doncs confiar que es genera un dinamisme que sempre és sorprenent. I la frustració moltes vegades, o de vegades, és perquè un té com uns canals prefixats, no? De dir, ara hauria de passar això, doncs mira, no ha passat. Però confiem, perquè segur que a partir d'aquí em pot sortir una cosa bona, no? La confiança. Més coses. Hola, Teresa. Hola. Respecte a la creació de la plataforma, sí, m'agradaria saber, tinc un dubte, respecte a les plataformes que ja formen a Catalunya, com Òmnium, no s'haguéssiu pogut ajuntar amb ells, com heu pensat això? Uh-huh. Simplement aquesta pregunta. Aquí hi ha... Gràcies. Doncs gràcies de la pregunta. Hi ha a Catalunya... Aprobó el Congreso el pasado jueves con los únicos votos del partido. Sabotatge. Doncs aquí m'anomenes Òmnium Cultural,
I tant Òmnium Cultural com l'Assemblea Nacional de Catalunya, per exemple, serien doncs, entitats que claríssimament, pel dret a decidir en la qüestió nacional i en el tema de l'estat propi, doncs, no només han estat pioners, sinó que continuen existint i cada vegada creixen més i aprofundeixen més la seva proposta i les seves eines per arribar a la ciutadania i per promoure el debat. Dintre de l'Assemblea hi ha persones que a mi m'han vingut a veure i a l'Arcadi també perquè volien introduir el tema social a dintre de l'Assemblea de forma explícita. I clar, això és una mica difícil. I és difícil simplement perquè l'Assemblea ha estat creada amb un objectiu únic i llavors, clar, la gent, diríem, que s'hi ha adherit, tenen dret a que això segueixi sent així. Perquè aleshores és com dir, bueno, escolti, vostè, com si nosaltres ara diem, mireu aquest manifest, que s'hi adhereixi tothom, i després diem, ara anem per una altra cosa. Clar, la gent diria, escolti, una mica serietat, no? Si vostè m'ha dit que anava per això i jo li he donat diners o m'he adherit o he col·laborat, faci el favor de mantenir-se, no? No sé que fem una assemblea general i ho discutim. Llavors, dintre de l'assemblea i d'Òmnium mateix, aquesta és la consciència, que ells tenen com una missió o tenen un encàrrec social i que jo crec que és molt important que el facin, perquè no es pot fer tot, no? Llavors això, hi havia un espai polític i social per a aquest tipus d'iniciativa, perquè una iniciativa que fos clarament rupturista des d'un punt de vista social, que digui prou, no només perquè anem a maquillar la cosa i aquests governants no ens agraden, en posarem uns altres. No, miri, és igual els que hi siguin, que si no canviem el marc total no podran fer res. Perquè mira Grècia, Grècia és un estat propi, oi? I què? Com està Grècia? Un desastre, no? Llavors, aquesta il·lusió de dir és que quan tinguem l'estat propi ja ho podrem fer tot és una mica falsa perquè hi ha estats propis que estan en una situació deplorable, no? Per tant, hi havia, no només l'Arcadi i jo, moltíssima gent que no els convencia això de dir primer l'estat propi, després ja parlarem de la cosa social. És dir, escolti, i per què després? Comencem d'ara perquè és molt seriós això. I tot i que jo, evidentment, estic d'acord amb totes les mesures que hem posat al final del manifest, totes aquestes mesures, com a eslògan, no vol dir res. O sigui, això s'ha de parlar i s'ha d'estudiar. Nacionalitzem la banca o expropiem la banca. Jo estic d'acord amb això. Però clar, hem de parlar d'això. Què vol dir? Què vol dir? Que tots tindrem els diners a sota del llit? Que no tindrem diners? Home, no estaria mal. Que farem trueques o intercanvis d'aquests? O com ho farem, això? Que hi haurà caixes que, per exemple, siguin entitats a les quals tu puguis dipositar diners i et puguin fins i tot donar crèdit, però que no facin diners amb els diners, o sigui que no es lucrin amb els diners, home, això sembla el més lògic, no? Que hi hagi llocs on tu puguis demanar diners si necessites, on puguis tenir els estalvis guardadets, però que no facin diners amb els teus diners i que per tant siguin entitats de servei social, és a dir, públiques, no? Però d'això se n'ha de parlar i se n'ha de parlar amb la gent que hi entén i s'ha de generar un debat social sobre això. El mateix amb el tema de l'exèrcit, per exemple, sabem que hi ha unes despeses que són a l'estat espanyol de 53 milions d'euros cada dia amb el tema de l'exèrcit, no? I aquí us en recordeu de la marató aquesta de TV3 quan van dir hem recollit 4 milions per als nens, no? Malalties rares, i semblava una cosa extraordinària, són 2 hores de despesa militar diària, o sigui 2 hores. És un contrast tan fort que ens fa veure que aquí les coses no s'han de canviar una mica, és que això ha de ser molt radical, pacífic i democràtic, però radical, perquè és que si no estarem, diríem, cremant, llavors sí, cremant il·lusions i cremant la voluntat de les persones de construir un món millor. I jo crec que tots els punts del manifest que poden semblar molt radicals, però són simplement mesures de mínims, perquè clar, la societat bona que jo vull no és la societat que nacionalitzi la banca, expropiï les energètiques, això és el mínim, això per començar. La societat que volem és aquesta de la peça única, la societat que cada persona la tracti com algú de valor i com algú que té una cosa única i original a portar al món. Home, i per fer això tenim molta feina, eh? I per què volem començar demà passat? Comencem avui, no? Per tant, jo crec que sí, que era un espai social i també perquè a dintre del moviment dels indignats i de molts moviments de base, que tota aquesta manera de pensar ja la tenen i ja la defensen, però no tenien la part de candidatura, aquesta de presentar-se a les eleccions. I llavors aquesta opció doncs apareix també amb la voluntat no de governar, perquè ja sabeu que la candidatura no és per governar, sinó que és per obrir període constituent. O sigui, això encara no és per avui, no? Primer és impulsar un debat des de baix. De què? D'assemblees locals que facin què? Que discuteixin tots aquests punts socials de fons i el punt nacional també, perquè si no tenim la capacitat de declarar la sobirania plena, tot això no es podrà canviar a nivell de país. Tot això que es discuteixi de base. I si aquestes assemblees tiren endavant i la cosa va quallant,
llavors es tractaria de fer primàries entre tota la gent, totes les assemblees, perquè sortís una llista amb uns candidats i candidates que anessin a les eleccions i que si guanyen la majoria, l'endemà proclamin període constituent. O sigui, que comenci oficialment i legalment, legítimament, un període, llavors sí, de tota la població per discutir aquest model de país i aquest model d'estat que volem. I clar, mentre duri el període constituent, que dura un o dos anys, no és una cosa ràpida, doncs d'alguna manera s'haurà de governar. O sigui que mentrestant aprofitarem per expropiar la banca, les energètiques, això ho anirem fent. Mentrestant, no sigui cas que després de la constituent surti que volen tornar a la banca privada, almenys haurem passat dos anyets doncs, amb un projecte social diferent. Perquè també, i amb això acabo aquest punt, és molt important per mi reflexionar sobre aquesta cosa del dret a decidir en el següent sentit, de reflexionar d'una manera crítica. Per què? Perquè un diu, dret a decidir, doncs amb això ja sembla que ho has dit tot, no? Si tu deixes el dret a decidir, doncs cadascú és lliure i decideix. Ja hi ha, però falta un detall, eh? Dret a decidir en quin context? Perquè clar, jo quan vaig fer allò de la grip que m'has anomenat al principi, aquest era el punt, no? La gent deia, escolta tu, cadascú es pot posar la vacuna, cadascú és lliure si vol o no. I jo clar que me n'adonava d'això, però deia, sí, escolti, però si a mi em venen i em diuen, miri, tinc una vacuna que és excel·lent, és eficaç i no té efectes secundaris, que la vol per la seva filla. Home, jo què diré? Oh, i tant que la vull. És obvi que el meu dret a decidir està condicionat per la informació que rebo. I això és una obvietat, no? Aleshores, amb el dret a decidir no n'hi ha prou. El que hem d'aconseguir és que la informació que ens arriba, que el debat col·lectiu, que l'imaginari col·lectiu pugui anar de l'A a la Z. Si tenim un imaginari col·lectiu de l'A a la Z, llavors sí, triem. I si va de l'A a la Z en tant que possibilitat, si jo trio, si sé que és possible l'A, la B, la D... Ah, mira, l'Andrea sí que ha vingut, si m'han dit que no. Si jo sé que és possible... Si jo sé que és possible de l'A a la Z i trio una lletra, això es pot dir que he triat amb llibertat. Però si a mi m'han dit que només hi ha l'A i jo trio l'A, veia quina llibertat. O si m'han dit que només hi ha l'A i la B i jo trio, aquesta tria no és una tria lliure, perquè resulta que m'han escatimat les 25 altres lletres de l'alfabet. Llavors aquest procés hauria de ser perquè persones que fins ara no s'ho han plantejat mai diguin, però vols dir que podem sortir de l'euro? Ah, és que podem. Ah sí, i si sortíssim estaríem com els hi ha passat a Islàndia, que no? Estaríem millor i no hi hauria la gent al carrer i els desnonats i això. Home, escolti, doncs surti ara mateix. Però clar, això, perquè algú pugui arribar a pensar, s'ha de generar el debat que faci que aquestes idees per moltes persones es converteixin en possibles. I llavors sí, si per tu són possibles, llavors jo em refio que tu tries amb llibertat. Però si per tu ja és impossible una cosa, la teva llibertat és una llibertat que se'n diu segrestada. No, no sé, m'he explicat amb això? Sí? No. ¿Ahora? Sí. Bueno, primero agradecerte que has roto en mi esquema muy... Yo nunca pensé que era prejuiciosa, pero sin embargo con el tema de la religión y esto yo me crié en una educación, bueno, libre como esta, laica, y para mí, bueno, lo más cercano a mi país eran los curas tercermundistas, toda la teología de la liberación, y que realmente era lo que yo me acercaba un poco más. Pero me daba mucho miedo las iglesias, los símbolos, entrar me da pánico. Tú has roto en mí, digamos, una cuestión que yo siempre tuve prejuicio con la iglesia. Te fui a escuchar hace poquito a una alcaldesa de Ayobas de Gracia por las jornadas de la salud. Sí. Genial, estuviste. Fantástica. Nunca había escuchado tan claramente una crítica realmente a los laboratorios como lo son, ¿no? El enemigo, tanto como los fabricantes de armas, ¿no? Los pongo en el mismo nivel porque son sí, sí. Un poco sí, sí. Lo que explicaste. Primero eso, agradecerte que has roto en mí muchos prejuicios que tenía. Y la pregunta es, antes de la pregunta te quería decir algo. Hay un proceso constituyente ya en Barcelona y a lo largo del país. Quería preguntarte cómo ustedes se insertan dentro de todo esto, si ustedes tienen conversaciones, porque del 15M sí que surgió un proceso constituyente, se han hecho congresos a lo largo del país y como tú lo traes solo a Cataluña, digo, hay partidos ya independentistas, la CUP, por decir algo, ¿no? No quiero crear mucho, no, pero... Está bien. Y por otro lado, la constituyente ya está trabajando en esto, entonces quiero saber cómo ustedes con el Arcadi se meten en el tema o lo llevan adelante o van detrás, no sé bien cómo. Y esa es una pregunta. Y la otra es si te consideras feminista. Porque creo que
eres lo más parecido a lo que yo entiendo como feminista, pero bueno, no lo sé. Pues lo de la primera pregunta, aquest tema del que ja existeix, no? Tot aquest moviment per la Constituent, sí que estem en contacte, jo ja d'abans d'aquesta proposta, perquè m'havia convidat a Sevilla, al final no hi vaig poder anar, han vingut aquí, i llavors jo crec que aquesta opció per fer-ho en les legislatives catalanes, jo crec que és perquè ho veiem possible. Veiem possible que això surti i veiem possible que si això surt aquí, i altres grups de la resta de l'estat espanyol ens ho han dit així, d'altres no, eh? O sigui, hi ha persones que diuen, home, no, que això resta o divideix, i n'hi ha que donen suport, perquè els hi sembla que si a Catalunya aconseguíssim que una candidatura així guanyés les eleccions, això és una reacció en cadena a tot l'estat espanyol. Perquè, clar, això d'Islàndia ja és bastant fort a Europa, no? Ja han volgut que no es noti gaire, que no se sàpiga gaire, que no es conegui, perquè clar, quan un comença a dir no es pot nacionalitzar la banca i no, diu, ui, que aquests ho han fet, eh? Ah, ho han fet? A veure tu, si ho han fet els islandesos, per què no ho podem fer aquí, no? Doncs una mica aquesta intenció, i que per mi el més important, i ara ja et comparteixo la meva visió, eh? El més important és, també, amb això de trencar esquemes, doncs per mi el nacionalisme, que tradicionalment, amb motius, queda associat a la dreta, no? A una cosa conservadora, i a persones doncs, que es volen agafar amb aquest tema de la identitat doncs, perquè no tenen una amplitud de mires prou gran per poder dir, escolta tu, que la humanitat tots som germans i germanes. Què vols dir la teva, el teu grup, nosaltres? Qui és aquest nosaltres que és regional o que és tancat? No? En canvi, jo aquí potser no tinc temps de fer tota l'explicació, però com que els meus estudis de teologia són sobre la Trinitat, en la Trinitat hi ha una cosa que per mi és fascinant, que és dir que en l'horitzó d'allò pensable o en l'horitzó filosòfic o metafísic o existencial que li dona sentit a les coses, sempre la filosofia ha tendit a pensar en un principi únic. No? Per exemple, els presocràtics de filosofia, doncs sabeu allò del principi de l'aigua, o el principi de la terra, o el principi és l'aire, el principi és el logos, la paraula, o el principi és la raó. O sigui, diferents pensadors de totes les cultures han tingut la tendència d'estructurar un principi únic o, també ha passat, una multiplicitat, com dient, escolta, perquè aquesta mania de reduir-ho tot en una unitat, mira, la multiplicitat de les coses i deixa-la tranquil·la com a tal multiplicitat. Doncs bé, en aquesta tradició meva, no meva vull dir que jo estic en aquesta tradició, hi ha una cosa que és on jo he dedicat 10 anys d'estudi i he escrit llibres sobre això, perquè em fascina que digui aquesta tradició que la diversitat i la unitat són interdependents. És a dir, que no es tracta de triar sobre si tu creus que el món descansa sobre una unitat o si tu creus que descansa sobre una pluralitat, sinó d'entendre que la unitat que val la pena només és tal si és plural i que la diversitat és condició de possibilitat per la unitat veritable. I això, a la pràctica, per mi vol dir que per ser veritablement comunió de pobles, no? Per ser veritablement universals, que és el que jo vull ser, no? Jo no vull dir, no, mira, a mi m'interessen els catalans, vés a saber com els defineixo, què són els catalans, no? I l'altra gent doncs ja s'ho farà, no, això ho trobo ridícul, no? Un nacionalisme excloent a mi em sembla que no té base ni filosòfica ni espiritual ni de cap tipus, però jo sí que m'atrau molt la idea de dir és que la meva millor contribució al món és a partir d'una cultura, jo no la vull menysprear aquesta cultura, jo la vull honorar, la vull potenciar. Una llengua, i això torna a ser una cosa pels nens, no molt important, una llengua és una cosa preciosa, és un tresor, i una llengua vol dir gent que ha viscut, que ha somiat, que ha desitjat, que ha estimat amb unes paraules, i aquestes paraules a totes les han passat. Llavors, home, a veure qui ha de ser responsable, diríem, de continuar sempre dinàmic, perquè jo no vull fossilitzar una llengua i una cultura i dir això jo ho he rebut i és com un museu. No, ha de ser dinàmic, però clar, ha de ser dinàmic, ha d'estar potenciat al màxim i és des d'aquesta diversitat que llavors jo em puc integrar amb un diàleg de pobles amb la plena, diríem, amb la plena autonomia, amb la plena llibertat, amb la plena... Sí? O sigui que jo m'imagino que aquesta realitat de valorar la diferència i de donar-li espai i de no uniformitzar és una riquesa pel món. I per tant jo m'imagino una Catalunya independent, no com una Catalunya insolidària, en el sentit de que tot ho vol per ella, és ridícul això, i seria una societat no, que es mora. Tampoc me l'imagino com una Catalunya uniforme, que dir, no, com que els altres pensen diferents, aquí ens quedem tots els que pensem igual. Sí, home, si cada persona jo crec que pensa diferent, no? Per tant, la diversitat interna és el primer repte d'un procés de nacionalisme, per exemple. Però sí que me l'imagino com una unitat que tingui sentit per projecte polític, per història i un sentit dinàmic. Vull dir que igual ara fem la Catalunya independent i d'aquí 4 dies
ens unim, no sé, amb els països del Mediterrani, per exemple, o ens unim, jo què sé, en els del nord d'Àfrica, no sé, vull dir que on sigui, però que sigui un procés que aquesta llibertat els pobles l'han de tenir. I l'han de tenir perquè jo intueixo que d'aquesta llibertat en surt una unitat més gran. Jo no vull la desunió, però tampoc vull a la violència. No? Estar units perquè estàs forçat a estar unit. No. Per tant, veiem què passa en el nostre context. Si la majoria de gent no ho vol, doncs serà que no, però si la majoria de gent ho vol, no hi ha ningú que pugui dir que això no pot ser. I a més perquè ho volem per aquesta riquesa. No? I aquí, si em permeteu, una cita bíblica, però perquè s'entengui de... Hi ha una cita que molta gent coneix de la Bíblia, que és allò de la Torre de Babel. No? Aquesta es diu la Torre de Babel i vol dir... Bueno, us sona la Torre de Babel? De vegades, la Torre de Babel és una cosa del Gènesi, del llibre del Gènesi, que diu tota la humanitat estava unida. I dius, home, anem bé, no? Però no, no, ja veuràs. Diu, estaven units i parlaven una sola llengua. I dius, home, estupendo, és el que ara s'intenten, o l'anglès i la globalització. I a més feien un sol projecte. Estupendo, sí, clar, l'imperi encantat de la vida. I feien una torre, i era una torre per arribar al cel. I Déu ho va veure i va dir, no anem bé. I clar, dius, estan units, parlen la mateixa llengua i estan units amb un projecte, que no és l'ideal, això. Doncs es veu que per Déu no és l'ideal, perquè diu que no anem bé, i llavors què fa? Divideix les llengües. I clar, un diria, doncs això de les llengües es crea confusió, i per això es diu la Torre de Babel, no? Que és una confusió de llengües, però això a la Bíblia, que ja sé que no per tothom ha de ser la guia, però clar, a la Bíblia això és l'ideal, o sigui, és el que fa Déu, i per què ho fa Déu? M'explico la pregunta? O sigui, que... Per què no aplaudeix i diu, estupendo, això és el que volia, el món, tothom parlant la mateixa llengua i marcant el pas, diguéssim, amb un mateix projecte. No, Déu diu, de cap manera això, els divideix en llengües, per què? Perquè hi hagi pluralitat, perquè no hi hagi pensament únic, perquè només l'amor, o sigui, només la unitat que respecta la llibertat de l'altre és una cosa que valgui la pena de que existeixi. I en aquest relat del Gènesi se li contraposa un relat que és dels Actes dels Apòstols, que és el capítol 2, que és després de la resurrecció de Jesús, quan els apòstols, cadascú parla una llengua diferent i entre tots s'entenen. Això és. Veus? Perquè la idea de la unitat per mi és que cadascú parli una llengua diferent, que cadascú sigui conscient de la seva diferència i de la seva diversitat, però que hi hagi aquest moviment de desig cap a l'altre. I només el pots tenir si l'altre és diferent. I com més diferent, més ganes tens, no, de trobar-te amb l'altre. Això és com la dinàmica que jo m'imagino com a ideal. I m'agradaria que un estat independent, en aquest cas el català, ajudés a generar això en el món. Perquè si no és això, per mi no tindria sentit. Ja sé que entremig hi ha molts entrebancs i molta gent que ho pot voler manipular d'altres maneres. Bueno, però amb això estarem, no? Però aquest reconeixement de la diversitat i aquesta confiança profunda que només des de la diversitat podem construir una unitat que val la pena. I la cosa que ja es veu que a mi em desagrada més, no, la que mai voldria, és el pensament únic. El dir, ara anirem a fer un procés constituent perquè a mesura que parlem, cada vegada tots pensarem igual. No? Això és horrorós. No, no, anem a fer un procés constituent perquè a mesura que parlem, cada vegada pensarem més diferent. I diu, home, i llavors què? Bueno, no ho sé, però això és vida i ja decidirem el que haguem de decidir, ja pactarem, ja farem el que calgui. Però aquí hi ha una frase de Sant Tomàs que diu, el contrari de la unitat, el contrari de la unitat no és la diversitat, el contrari de la unitat és la divisió. Això és una altra cosa. O sigui, si jo, perquè vostè és diferent que jo, dic, com que és diferent, la rebutjo, això és la divisió. I això, clar, és contrari a la unitat. Però precisament perquè és diferent, dic, home, quin interès, anem a fer un cafetó, perquè puc aprendre alguna cosa de vostè, no? Una mica, aquí. Ah, sí, l'altra pregunta és, que li sembla que potser sóc feminista? Doncs no cal que li sembli, perquè jo sóc feminista. Això està clar. Vull dir que he escrit un llibre que es diu La teologia feminista en la història, no? I aquesta paraula feminista, doncs sí, hi ha gent que avui en dia o no se l'autoaplica o em diuen, home, no, no ho diguis feminista, digues que estàs a favor de les dones, ja n'hi ha prou, però no diguis feminista perquè és una paraula que està com desprestigiada, no? Perquè feminista sembla que doncs siguis en contra dels homes, coses així. Però clar, jo em llegeixo els textos i dic, home, aquests textos des de ja finals del segle XIX i en la història que vaig fer recupero persones encara més antigues, aquí el que parlen és de la dignitat d'aquestes dones que en les diferents cultures, i encara hi ha àmbits en la nostra cultura, no només a la institució eclesial, sinó
a la societat en el seu conjunt, on doncs, hi ha posicions, hi ha càrrecs, hi ha àrees que sembla que estan menys obertes a les dones que als barons en funció simplement del sexe, i això és una discriminació. Llavors jo crec que aquesta consciència de discriminació històrica, les que n'han parlat, i els qui, perquè no només han sigut dones, que n'han parlat i han, diríem, ajudat a que entre tots tinguem una major consciència i hagi avançat les lleis, han sigut persones que s'han dit feministes, doncs jo també. Hola, Teresa. Hola. Mira, fa temps vaig llegir una entrevista teva a La Vanguardia, em sembla, a La Contra, em sembla, ho sé, que explicaves una cosa molt interessant, no? Com per arribar, com per pensar com penses, necessitaves temps i ser monja t'ho permetia, no? I que no podies, que si estiguessis treballant en un hospital, pues aniries corrents amunt i avall o pensant en una família i no tindries temps per pensar. Això és una cosa molt important, perquè sense la reflexió no hi ha la lluita i no podem passar a l'acció. I això sortia també l'altre dia a la xerrada amb el Marcos, de Telefònica. M'encantaria que sentir-t'ho això, que ens ho expliquis, perquè és un tema que, com deia abans la Benedetta, ens preocupa, ens amoïna una mica, no? Quan ens impliquem, quan volem lluitar i quan sembla que haguem de fer classes al carrer i no tenir escola, no tenir res per començar a reaccionar. Gràcies. Doncs aquí, diríem, la part que m'agradarà ara explicar no és la de dir, doncs sí, on s'ha de fer monja per tenir temps, perquè això seria una mica trist, sinó que és veritat que jo en el monestir, si no en tingués el monestir ja seria greu, no? Perquè tenim 5 hores del dia dedicades a la pregària. Llavors, de vegades no faig activitats que al matí no hi soc o a la tarda no hi soc, però el dia el monestir està dividit, segons la regla de Sant Benet, en 6 hores de treball i 5 de pregària. No? I jo aquest ritme el recomano, si algú vol provar, és estupendo. Però, diguéssim, almenys el que a mi em sembla, que per la gent que conec i no, els grups que he pogut anar acompanyant en aquest sentit, una hora al dia ja n'hi ha prou. Però una hora al dia ha de ser que cada persona digui, jo vull tenir en el meu dia, no un cop a la setmana, durant el dia, una hora de silenci. Jo crec que això és clau. I no és, a mi em sembla, però clar, no us he de dir, vosaltres sabeu les vostres vides, però a mi em sembla que per la majoria de persones, a la majoria dels dies, això no és impossible. Que no és usual, ja m'ho crec. Que ve de nou, també m'ho crec. Però que sigui impossible, jo diria que no, perquè moltes persones passen una hora a la tele, no? O més. I moltes persones, diríem, encara que tinguis nens petits, doncs si sou dos o encara que sigui sola, doncs tens una amiga o tens un amic. O sigui, jo diria que es pot organitzar això si es vol, però llavors tenint en compte doncs, que no predico per els monjos i monges, sinó per gent normal que tenen vides normals, aquesta hora al dia, com me la imagino? Doncs clar, no me la imagino com una hora de dir, doncs ara aprofitaré per llegir tots els llibres que... Jo no m'ho imagino així, m'agrada molt llegir, crec que és molt important llegir, també a part d'aquesta hora de silenci, ara posarem l'hora de lectura, però diguéssim, si només en teniu hora, una, jo la faria de silenci. O sigui, d'escoltar la pròpia veu abans d'alimentar-te de la veu d'altres, que és molt important, però que segurament per feina i per ritme, no sé si veieu pel·lícules o sortir un dia, coses de fora hi arriben, no? En canvi, l'espai de que això de dintre tu et connectis amb la teva veu interior, amb la teva saviesa interior, amb la teva desig interior, clar, això sí que de fora no et vindrà. Llavors, si tu no crees aquest espai a la teva vida diària, que si un dia no pot ser, no passa res, però que el ritme jo crec que ha de ser diari. Diari de fer què? Doncs de fer silenci, tu et pares, tu respires a fons i no sé, cadascú trobareu. Jo la manera que vaig trobar quan vaig entrar al monestir, jo em pensava que a mi m'agradava pregar. O sigui, abans d'entrar vaig entrar al monestir l'any 97 i abans d'això havia fet estones de pregària o caps de setmana d'anar amb un grup i fer doncs, un cap de setmana de pregària i sempre m'havia trobat molt bé. Jo pensava que era una persona que no li costava pregar i que m'agradava fer-ho i que clar, no tenia temps per fer-ho més, però que si tingués més temps ho faria més. Això és el que em pensava abans d'anar al monestir. Però clar, és molt diferent que tu preguis quan tu vols que no anar-te'n al monestir i estàs fent el que sigui, un article, estàs escrivint alguna cosa o parlant amb algú i sona una campana, tling, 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 estona de pregar. Home, és una mica diferent, no? Llavors, clar, jo m'asseia allà a la cel·la i deia, estona de pregar. Una eternitat hi havia passat mig minut.
tenim, ara us estic parlant de l'estona que en diem de lectura o de lecció divina, que és una hora i mitja després de vespres, perquè quan anem al cor, que també no sempre són pregàries obertes, que podeu venir tots els que vulgueu, això vol dir arribes al cor, es canta un himne, llavors seiem, llavors una germana fa una antífona, l'altra contesta amb un salm, llavors tothom repeteix, llavors això és més entretingut, diguéssim, és pregària, però és una pregària coral, és diferent, i cantem i tot això. Però llavors hi ha una estona que és mitja hora al dematí i sobretot aquesta hora i mitja del vespre, que si tu estàs inspirat no passa res, però com no estiguis per la labor, diguéssim, al cap de mig minut ja et fa mal l'esquena i et fa mal tot d'estar en una cadira mig minut i has d'estar-te una hora i mitja. Llavors jo, no, a mi em costava això, em començava a posar de mal humor, sortien com els fantasmes interiors, no? Que si també heu fet silenci això passa, llavors doncs que si aquesta, que si l'altra, que no sé, comences a tenir pensaments que dius per estar-me donant voltes amb això més val que vagi a fer alguna cosa de profit, però no, paciència, no? Surten tots aquests fantasmes i jo no se'm va ocórrer cap altre recurs que aquest com diàleg amb el propi cos. A mi em va anar molt bé això, el noviciat. Llavors això què vol dir? Que jo m'asseia allà i deia, com estic? Que sembla una pregunta rara, no? Perquè tu dius, home, tu li preguntes a l'altra gent tu com estàs, perquè clar, l'altre tu no saps com està, però tu no et preguntes a tu com estic, perquè se suposa que si algú ha de saber com estàs ets tu, no? Però no, jo me'n vaig adonar que jo no sabia com estava, no? Jo no ho sabia, si estava trista potser no ho sabia, o si estava nerviosa i jo podia no ser-ne conscient. Llavors la meva primera pregunta, m'asseia allà i deia, a veure, jo com estic? I tancava els ulls i veure com estava, i potser, almenys, això és com ho vaig fer jo, però no hi ha fórmules, jo crec que cadascú ha de trobar la seva. Però a mi el que em va anar bé és començar a prendre consciència del cos. I del cos vol dir que me n'adonava, no? Que potser tenia com una pressió aquí a l'estómac o una cosa aquí a la gola, llavors li posava colors, ah mira, això és de color blau, això, però no, no ho heu de fer així, eh? Jo només us poso l'exemple. I el que em passava és que a mi em va anar així la cosa, començava a fer com aquest prestar atenció en el cos i arribava un moment o que em posava a plorar o que sortia i llavors hi havia un canvi. I això ja era més emocionant, perquè aquí ja hi havia un filet d'autenticitat, em semblava a mi, no? Una cosa nova, una cosa que jo abans no la sabia. O sigui, a mi no em servia per res seure una hora i mitja a donar voltes, no? A meditar en el sentit de dir anem a fer una reflexió teològica, no, això no és, no? No crec que això serveixi per res. Però sí, aquest obrir la percepció de la pròpia realitat interior. I a mi em va passar per la cosa aquesta dels colors i el propi cos. Llavors aquí, clar, jo sortia d'aquesta estona de diàleg amb el propi cos diferent i llavors l'endemà doncs, tornava a ser un espai que no sé si se li pot dir pregària, però jo ho vaig fer així, almenys els primers anys. Però aquí es va anar com creant per mi una percepció diferent del que jo era o del que jo sentia i jo crec que de quina és la llibertat interior, no? De què tu comences a conèixer el propi espai interior. Que això en paraules de Santa Teresa, aquesta mística, ella deia així, té un llibre escrit al segle XVII, que es diu, al segle XVI, que es diu Les Morades, no? O el Castillo Interior. I en aquest llibre ella diu, mira, cadascú de nosaltres, no les monges contemplatives, cadascú de nosaltres som un castell que té 7 estances. I normalment vivim a la ronda del castillo, diu ella. No? Llavors estem allà a la ronda del castillo, com si fóssim els guardes, mirant cap a dintre, perquè a la ronda del castillo, quan plou, ens mullem, i quan fa sol, tenim calor. I hi ha sargantanes, no? I llavors diem, ah, aquests que viuen a dintre del castell, aquests sí que viuen bé, i som nosaltres, és casa nostra, això és el nostre castell, però nosaltres a la ronda del castillo. Diu, de tant en tant ens inspirem i entrem la primera porta, però llavors, ella que coneixia la cosa dels castells, deia, quan entres trobes una cosa que es diu el patio de armes, no? El pati d'armes, que tampoc té sostre, llavors dius, home, no n'hi ha per tant, eh? Aquí també sí. Plou, em mullo i si fa sol tinc calor i quan he obert la porta han entrat unes quantes sargantanes, tornem a sortir, pum, cap a fora. I ens passem la vida de la ronda del castillo al pati d'armes i no passem. I per mi el més bonic és continuar amb això de Santa Teresa, que llavors pots entrar a la primera, a la segona, a la tercera, a la quarta, ella va explicant, no?, el que troba en aquest viatge interior. I per mi el més bonic és quan arriba a la setena, que és la més interior de totes, això és el llenguatge de Santa Teresa, que és en aquesta tradició cristiana, diu l'última d'aquestes cambres, i dic no per les monges contemplatives, això ja ho diu per tothom, l'última d'aquestes cambres és una cambra nupcial, que vol dir que amb això que el cristianisme en diu Déu i cadascú podeu posar el nom que vulgueu, amb la realitat última, tu hi tens un diàleg de tu a tu,
un diàleg íntim, un diàleg amorós i un diàleg que transforma i que crea una vida nova, com seria una unió nupcial, no? Llavors, clar, això és una manera d'entendre't a tu mateixa que per mi és molt fascinant i que aquesta aventura de la pròpia interioritat no et porta a una mena de solipsisme de donar volta sobre tu mateixa, sinó en un espai on tu tornes a recuperar tot el sentit de comunió amb tot el que és viu, d'unió i sobretot de dinamització interior. No? Jo entenc que l'estona de silenci, cadascú com vulgui, altres persones que agafen poesia, per exemple, no? Que s'inspiren en poesia per fer l'estona de silenci, i la poesia és fonamental perquè una poesia no la pots entendre, una poesia et genera com una pujada de nivell cap a aquest nivell de l'art o de la gratuïtat, i tu amb una poesia pots fer després silenci. Hi ha gent que la música l'ajuda, no? Es posen una música i ja s'eleven, per entendre'ns, no? I aquest elevar-se jo crec que no és res més que obrir-se a l'espai interior que en diem la llibertat irreductible o la gratuïtat, i això jo el trobo fonamental, i per la lluita social, no? No separar, allò que he dit al principi, no separar el compromís social de la gratuïtat, de la bellesa, de les dimensions que fan que la vida tingui sentit no per demà passat, per avui. I això s'ha d'alimentar, perquè si no, la persona, jo crec que, saps, et vas com endurint en la lluita. La lluita social és fonamental, però la lluita social, si no té aquesta dimensió de gratuïtat, et pots amargar. No? Llavors hi ha persones que han donat molt i que han lluitat molt, però que són persones dures, persones amargades, no persones que... Home, que es nota que s'ho passen malament. I jo crec que no és obligatori, això. Bé, ja. Bé, ho dic perquè estareu cansats i tot això. Sí, hola. Sí, sí. Jo porto una estona intentant pensar, perquè estem fent un mural on associem a cada xerrada una paraula, un concepte. Bueno, he pensat confiança, fe, diverses, no? Que m'han anat venint, però ara acabes de dir gratuïtat d'una manera que jo no havia escoltat mai. I et volia demanar si podies ampliar aquest concepte una miqueta i si tu creus que seria un concepte apropiat o no, no ho sé, perquè no sé si l'acabo d'entendre, aquest concepte de gratuïtat. Doncs jo, sí, me l'estimo molt, o sigui que seria, jo crec que aquest concepte de les coses que tenen aquesta qualitat de fer-nos palpar el sentit de la vida. No? Tu quan palpes el sentit de la vida és quan tens una experiència d'amor, per exemple. I l'experiència d'amor és gratuïta perquè no és mercantilista. Tu no la fas per una altra cosa. No? La gratuïtat és el contrari de això ho faig per obtenir una altra cosa. Llavors és doncs, una cosa orientada a un objectiu. Està molt bé, no? Tu pots anar en bicicleta per anar a comprar el pa, no sé, està molt bé fer coses per obtenir-ne d'altres. Però clar, no estem fets per això. No? La persona humana és d'una qualitat supraobjectual, està per sobre dels objectes, diguéssim. I aquesta qualitat per sobre d'allò que és manipulable o que és objectivable o que és, diríem, objectificable, això en diem, o se'n pot dir, la gratuïtat, i és una dimensió que és intrínseca, és vàlida per ella mateixa. I això són moltes paraules per dir una cosa molt senzilla, un petó és gratuït o no ho és, llavors és, no sé, és un massatge d'un altre tipus, no? Però un petó, una mirada, no cal que sigui tangible, una estona de silenci, un escoltar música, l'art en general, per això l'art és tan necessari per la revolució, perquè és l'ànima de la revolució. No? Això seria potser, potser una definició de gratuïtat seria molt semblant a la llibertat, perquè és allò que interromp la cadena causal. O sigui, hi ha una manera d'entendre com funciono jo i com funciona el món, que és per acció-reacció, no? Aquí hi ha unes hormones que pugen i tu fas no sé què. Hi ha gent avui en dia que fins i tot pretenen que les persones funcionem així, com per la cadena causal. Això se'n diu la naturalització de la persona, en filosofia, però és igual. Vol dir que si t'has enamorat et dirà no, això és perquè t'han pujat els neurotransmissors, no sé què. Ah, bueno, gràcies. Perquè és això, home, clar que segur que si estàs enamorat jo et puc mesurar els neurotransmissors i la dopamina la tindràs alta, però això no vol dir que tu t'has enamorat perquè t'ha pujat la dopamina. I per què t'ha pujat la dopamina? Ah, sí, sí, també t'ho explico, això és perquè quan surt el sol, no sé, sí, home, per mi això és horrorós, no? No, hi ha d'haver espai per la ruptura de la cadena causal, hi ha d'haver espai per l'esperit, és igual, les paraules, per la gratuïtat, espai per la llibertat. I això és una realitat que, com que jo crec que existeix, és important que en la teva vida li facis lloc, perquè si no, et perds el millor de la vida.
No, no, només dic moltes gràcies i endavant amb aquesta acció i molta sort i espero doncs, que aquests fruits que espereu siguin abundosos, però si no ho són i fracasseu, no patiu, que no passa res.